Bon dia, idò. Ara mateix Palma està plena de gom a dom, que com deies, de turistes que han bretat la platja per una visita a la capital balear. Són turistes que venen tant a visitar monuments com per aprofitar el dia i fer compres. Una bona notícia pels comerciants del centre de ciutat que ens expliquen que avui, amb facilitat, poden doblar caixa respecte d'un altre dia. L'altra cara de la moneda, però, ha estat el trànsit. Des de primera hora del dematí, la policia local ha activat el pla especial de dies ennivolats durant la temporada alta turística perquè els vehicles, sobretot cotxes de lloguer, que venien a aparcar als aparcaments del centre, han col·lapsat aquests aparcaments i els agents els desvien a aparcaments de la rodalia, com per exemple els aparcaments del Passeig Mallorca o de Via Roma. Aparcaments, però, que des de les 12 del migdia també estaven ja totalment plens. Aquest dispositiu especial de trànsit durarà tot el temps que duri el mal temps i els policies continuaran controlant el trànsit per evitar el col·lapse al centre de ciutat. Ja s'han despertat avui amb el cel ben tapat i temperatures fresques. A Palma, molt de turistes han aprofitat la jornada tapada per visitar des de primera hora els monuments més emblemàtics de la capital, com el Castell de Bellver i la Seu. Així, els aparcaments com aquest del Parc de la Màgia registraven cues molt llargues des de ben prest, formades sobretot per cotxes de lloguer. Però els turistes no han omplit només museus. Anar de compres també ha estat una bona alternativa. Yo un día de tapado prefiero. Trabajamos el doble. Si coincideixen els quatre creuers amb el dia tapat, bueno, ja la panacea. Una davallada de temperatures que alguns han preferit ignorar. Si la platja era el pla previst, no l'han anul·lat. El Manco fins les 11. A aquesta hora ha esclatat la tempesta de llamps i trons. Les tovalloles s'han convertit en paraigües improvisats. També en mantes. No teníem previst això. Fa una mica de fred. El mal temps i la brusca encara han animat més els turistes a entrar dins els centres comercials. Vent des de fa 25 anys i no havia vist tanta pluja. És un bon temps per anar de compres. Ens anem de compres. Compres, farem compres. El trànsit ha col·lapsat gran part del centre avui. Fins i tot trobar un taxi lliure està complicat.